El projecte és el disseny d'un calçat sostenible que els objectius principals era solucionar alguns dels problemes que vaig detectar i és un calçat que és totalment en materials reciclats i que per les seves mètodes d'unió es pot separar totes les peces, llavors es pot reciclar. Actualment a la cadena de distribució hi ha una sèrie d'envasos que són com redundants simplement perquè un amb l'altre no estan dissenyats per funcionar junts i la idea és eliminar tots aquests envasos fent servir només un sol producte. Se'm va proposar des de la universitat, des dels meus tutors, que em presentés amb aquests premis perquè era un projecte que encabia dintre de les bases i també vaig pensar que era una molt bona oportunitat per mi per donar a conèixer el projecte i per fer un salt. Vaig buscar maneres de visibilitzar-lo i em vaig presentar els premis amb aquest objectiu i, òbviament, doncs, guanyar ha assolit l'objectiu que tenia, que era visibilitzar el projecte. Aquest disseny vol transmetre un missatge als usuaris de que es pot dissenyar a partir de la reutilització de materials en lloc de la fabricació o l'obtenció de matèries noves i un missatge de respecte per l'entorn que ens envolta. Fins ara el disseny es basa en extreure recursos de la terra, utilitzar-los per produir alguna cosa i després, un cop s'ha utilitzat aquesta cosa, es converteix en un residu. Estem generant una muntanya de desperdicis i de matèria que en algun moment s'haurà de trobar una solució. El disseny és una eina que ens permet intentar transformar, ens permet transmetre un missatge a partir dels productes i dels valors que vulguem incloure dintre d'aquests productes. Estem arribant als límits de poder fer això, no? Estem utilitzant masses recursos. La Terra no ens pot donar els recursos que volem utilitzar. Per tant, hem de començar a replantejar el disseny com alguna manera d'utilitzar els recursos de forma que durin molt més del que estan durant. I aquest és el principi de l'ecodisseny, no?